Hola, en aquest mòdul de canvi de negoci el que tractarem és de veure com podem acoblar i com podem aprofitar tot l'entorn digital per assolir els objectius en el nostre negoci. Veurem com podem buscar una mica el que és el públic objectiu per poder aconseguir més ventes i és una mica el que diem, aprofitar tot l'entorn digital, com el podem aprofitar per al nostre negoci i perquè puguem triomfar. Com deia Bill Gates, si el teu negoci no està a internet, no existeix. Ell es va adelantar una mica, però ara gairebé hi estem amb aquest punt. Com podem aprofitar el nostre negoci en tot l'entorn digital? Penseu que tot negoci pot passar a ser un negoci digital. Primer hem de tindre un pla de negoci, més o menys estipulat. No? Hem de definir la missió del negoci, o sigui, per què estem aquí, per què existim, quina finalitat té la creació del nostre negoci. Hem de tindre també clara la visió del negoci, on volem arribar, quins objectius són els de l'empresa, quins objectius són els del nostre negoci i quins valors té el nostre negoci, amb què creiem i en quins valors volem identificar-nos. Un cop que tinguem això clar, el que hem d'identificar és el nostre públic objectiu. Vale? Què és el públic objectiu? O també li podem dir target. Doncs és un tall demogràfic i conductual d'un grup de persones que el nostre negoci, la nostra empresa, que nosaltres detectem com a futurs clients del nostre producte o del nostre servei. En aquest segment d'usuaris, de persones, de població, és on ens hem de centrar les seccions de màrqueting que fem. Perquè tota l'altra que està al voltant no ens interessa, perquè no és el nostre públic, no els interessa el nostre producte o servei. És molt difícil que puguem arribar amb ells. Vull dir, les accions de màrqueting les hem de centrar dintre del que és el nostre públic objectiu. Com identifiquem el nostre públic objectiu? Doncs hi ha un perfil demogràfic, que és el sexe, l'edat, la situació geogràfica, el nivell cultural, poder adquisitiu, situació personal, professional. Quins objectius i reptes té el nostre públic objectiu? Què volen aconseguir ells? Què els agrada? Què els molesta? Quines queixes comuns tenen? Quins comentaris comuns fan? Quins valors té? Té valors de medi ambient, solidaritat, quin estatus, quina diferenciació, transparència. Després també hem de saber quin recorregut habitual fa aquest públic objectiu, aquest target. On s'informa, quins passos fa abans de la compra, a qui té com a referent, a qui segueix a les xarxes socials. I després tindrem que saber també quina persona de referència el pot influir a l'hora de fer l'acció de compra. La família, els amics, parella, companys, influencers, altres consumidors, perquè s'informa de veure quines valoracions té aquest producte o aquest servei. Un cop tinguem analitzat el públic objectiu, hem de fer també un anàlisi de la situació. Aquest anàlisi se li diu DAFO
i el que ens permet és conèixer la situació actual del nostre negoci per poder prendre decisions adients. I després també ens permet analitzar el mercat i l'entorn del nostre negoci. Per una banda està l'anàlisi intern del meu negoci, que són febleses, fortaleses. Febleses aniríem negatiu, positiu les fortaleses. En l'anàlisi extern, doncs veuríem quines amenaces hi ha en el mercat i després quines oportunitats tinc jo en aquest mercat. Tot això el que aconseguirem és tindre clara l'estratègia de posicionament del negoci. Febleses, o sigui, anem a l'anàlisi intern del negoci. Febleses. Quins desavantatges tinc en comparació amb la meva competència? Puc millorar aquests desavantatges? En què podria millorar-los? Amenaces de l'entorn, amenaces del mercat. O sigui, aquest seria l'anàlisi extern. Com està el mercat on estàs desenvolupant el teu negoci? Està saturat ja? És difícil posar-se al davant de la competència? Ara anirem a les parts positives, fortaleses del nostre negoci. Anàlisi intern. Què fas millor que la teva competència? En què es diferencia el teu negoci? I les oportunitats que trobem a dintre del mercat. He trobat un nínxol de mercat que no està explotat? Perdoneu. Puc reduir costos i ser més eficient? Analitzant aquests 4 pilons, aquestes 4 pilones, podrem establir una estratègia de posicionament. Quin model de negoci tenim? Doncs, aviam, tenim el que són els negocis tradicionals o lineals i el negoci escalable, que és el digital. El negoci lineal o tradicional crea un valor de l'empresa directament al client i es venen els productes o serveis directament. És la forma tradicional de fer negocis. Podrien ser una floristeria, un supermercat, una perruqueria. Teniu diversos logos del que seria un negoci lineal, Mercedes-Benz, H&M, Ikea, Esclat, Bonpreu. I després tenim els negocis escalables o digitals que creen valor al client i el cost es manté estable, o sigui, el cost no puja al crear aquest valor. I les empreses que puguin triomfar són empreses que poden triomfar en grans mercats amb una estructura mínima i que ofereixen un gran marge. Tots tenim en ment, pot ser Netflix, Amazon, eBay, Booking, Facebook. Totes aquestes les podem posar dintre del que és un negoci escalable o digital. Les avantatges d'un negoci tradicional o lineal. Es genera valor al client des del primer moment, es pot conèixer en persona el client i rebre un feedback instantani. I les avantatges que podríem dir d'un negoci escalable o digital és que el negoci escalable pot multiplicar els ingressos sense cap necessitat d'augmentar els costos. I té un potencial creixement molt fort que pot internacionalitzar-se sense haver de reinvertir en infraestructures.
Com us comentava, la realitat és que qualsevol negoci tradicional es pot fer escalable o digital amb totes les eines que tenim avui en dia. Quines serien les claus per crear un negoci escalable? Doncs podem traçar un objectiu en concret, ha de ser clar i proporcional a la inversió que es farà, òbviament, ha de ser realista, hi ha mercat, són suficients els recursos que tenim, tenim capacitat tecnològica per desenvolupar aquesta idea, ha de tindre una estratègia vàlida, es pot començar sempre amb una versió beta de la proposta i anar fent proves. T'has d'inspirar, has de buscar inspiració per tots llocs, val? Sobretot, el que parlàvem de la digitalització i de l'automatització. Els processos han d'estar sistematitzats. El negoci ha de funcionar sense que estiguis tu. No es pot tindre improvisació. Sempre has d'estar en millora contínua i s'ha d'innovar cada dia. La innovació no té per què ser un cost addicional, ni que sigui superior a l'ingrés que esperes. Si has de distribuir, cadena de subministrament i cost de distribució, que és un cost fort. Si pots eliminar-la, l'elimines, o si no, l'has de reduir. Has de reduir aquest cost. I després, sobretot, aprofitar la tecnologia. Com ja dèiem, automatitza, digitalitza i redueix el temps poc productiu. Dins del que és el canvi de negoci, òbviament ens hem de marcar uns objectius per aconseguir incrementar vendes o visites a la web amb una finalitat. Ara veurem el que són com aconseguir o com poder plantejar-nos el que són els objectius intel·ligents o també, com li diem, objectius SMART. Aquest objectiu ha de ser específic, mesurable, assolible, rellevant i a temps. O sigui, l'hem de fer amb un temps en concret. Anem a veure dos objectius SMART que jo us he plantejat. Un seria amb increment de vendes a nivell monetari i l'altre seria amb un increment de visites a la web. Un objectiu SMART seria: vull augmentar les vendes un 30%. L'hem de mesurar. El 30% d'increment seria passar de facturar 150.000 euros a facturar 195.000. Com arribo a poder fer això? Doncs oferint 3 productes nous als clients que ja tenim. Què farem amb això? Retenció i fidelització dels nostres clients. Podrem retindre el client i fidelitzar-lo encara més a la nostra marca. En quant de temps? Doncs això ho vull aconseguir en 12 mesos. Això seria un plantejament d'objectiu SMART. Per altra banda, podríem tindre un altre objectiu SMART seria que vull augmentar les visites al meu web un 50%. Com el mesuraríem? Doncs si tinc 5.000 visites, vull augmentar el 50%, vull augmentar a 7.500 visites. Com aconsegueixo això? Doncs duplicant la publicació i distribució de contingut. Si fins ara estava fent un post a la setmana, doncs faré 2 posts a la setmana i
aniré per als canals, per als diferents canals dient que hi ha nou contingut perquè em vinguin a visitar. Per què estic fent tot això? Doncs estic preparant-me per poder llançar un nou producte. En quant de temps ho tinc que fer? En els pròxims 40 dies. Com veieu, són dos objectius SMART diferents i una estratègia diferent per cada objectiu. A mi m'agradaria que quan finalitzéssiu aquest mòdul poguéssiu plantejar-vos per al vostre negoci un objectiu SMART. Depenent del sector que estigueu, us poseu aquesta plantilla i que us plantegeu un objectiu SMART que voleu aconseguir, el mesureu, quina estratègia apliqueu per aconseguir-lo, per què i amb un temps que sigui acord en el vostre negoci. M'agradaria molt que ho poguéssiu fer perquè així visualitzaríeu una miqueta per on teniu que tirar l'estratègia de negoci.